doncs venim a presentar el que ja és un fet, diguem, posar-lo en valor, perquè això existeix a tota la vida. Els que som de Castellbell i el Vilar i aquells que ens van anar descobrint pel rat del temps, sabem que aquí a Castell tenim racons i fets astronòmics molt interessants. Però fa un parell, tres anys, amb els amics de la Covid, doncs que ho hem posat en valor, ho hem volgut compartir, i per això avui estem aquí. Doncs us vull presentar doncs, aquest acte, realment, que ens fa il·lusió, aquests que som radicalment integristes, estimant el nostre municipi, doncs ens fa realment sentir molt orgullosos de quan doncs, un dissabte al matí doncs, ens acompanyem en fets com aquest, no? I segurament que el que venim a presentar, el que passarà el dia 17 i el dia 18 aquí al nostre municipi, doncs encara ens fa sentir, mira, veus allò, valem la pena, formem part i posem el nostre granet de sorra en aquest món tan, tan immens. El llegendari Montserratí neix de la manera de... Soc bastant activista a les redes socials, en tot el que respecta a Montserrat, simplement. Llavors, em va donar la curiositat de les llegendes, que suposo que a tots ens agraden, les llegendes. I em vaig donar compte de que en la majoria de llibres que hi havia, ja siguin el Joan Amades, de Víctor Balaguer, doncs hi havia 12, 14 llegendes, tampoc era per tirar coets, no? I puc presumir que n'han tret 52 de moment. Són unes quantes. Clar que n'hi han de més creure-les i de menys, no deixa de ser llegendes. De les 52 he fet un petit tast de les 52 i avui doncs intentaré no sé què hi ha passat i resumir una miqueta i llegir-vos una miqueta més. Solen tenir un nucli històric conegut, en aquest cas, ja ho sabem tots, Montserrat, al voltant del qual s'hi afegeixen mites, déus i episodis, a dins de cada contrada o cada país, i tot plegat es barreja de tal manera que és molt difícil d'esbrinar quin grau té de veritat i quin grau té de llegenda. Al nostre país hi ha un munt de llegendes d'origen popular, fruit dels romàntics del segle XIX, la majoria. Les de Montserrat no en queden pas excloses. El mateix origen mític de la muntanya, amb els angelets tallant, serrant les muntanyetes, doncs ja tenen aquesta part doncs, romàntica de llegenda. No? És una font inagotable de recursos narratius.